precisament eren els que organitzàvem, o fèiem, més ben dit, l'esmorzar del Canut. Tot el que es menjava allà no teníem que cobre nosaltres, i aquest any, i l'any passat en no poder-ho fer, doncs ens hem, i ara podem fer això aquí, ens hem reunit tots aquí per poder celebrar l'esmorzar del Canut. Que esperem que l'any que ve recuperi com ho feia l'Ajuntament, que ho feia també, i aquest any n'ha fet dos. Es veu que he tingut molta gana, n'he fet un homenatge i ara aquí al centre esportiu, eh? I amb uns amics, i per tant és fantàstic, és un costum de Porqueres, però trobo que s'ha de mantenir i que està molt i molt bé. Avui dormirem, hem menjat un remenat de truita, una torrada i una cansalada, una xulla. I, bueno, i cafè, una clara, i cafè, i ja està. I a passar el matí, no? I a passar el matí, a xerrar amb la colla. Home, doncs realment és una molt bona iniciativa, és aquest buscar un segon punt a la festa per intentar-la salvar, i realment doncs està molt ben aconseguit, i el menjar d'aquí del bar del Cívic era molt bo, i bueno, doncs era una molt bona iniciativa, que penso. En el nostre cas era una llesca de pa de pagès xocat amb tomàquet, i després hi havia cansalada i ous estrellats, bueno, un revolt d'ous. I estava molt i molt bo, i després entrava una beguda també, i estava molt bé. Molt bé, perquè ens ha donat l'oportunitat de tornar-nos a reunir tots els amics que normalment anàvem a l'esmorzar del Canut allà a la zona esportiva. I hem aprofitat doncs, per anar a un bar. I hem menjat molt bé. Hem menjat el menú que ha fet la Valentina, i tot estava deliciós. Ja veieu qui ens ha posat, que ens toca l'aire, vull dir, tot ben ventilat, i hem menjat tots ben separats, i bueno, molt bé. Home, molt bé. Com a mínim els farem favor d'aquesta gent que els estan passant bastant canutes de tota aquesta temporada. Botifarra i cansalada, que era el menú, i si no, el que volies, No, està bé, està bé. Ha anat molt bé. Sí, també, és un altre format. Naturalment era molt millor com es feia abans, que esperem que torni, amb aquella, diguem, brasa o barbacoa que tothom s'ho podia fer. Allà és molt simpàtic i molt concorregut, i esperem que torni. Però bueno, també ha estat bé, d'una altra manera, i molt bé. Sí, ha sigut la primera vegada i la veritat que estem molt contents. I bueno, ha sigut un dia diferent i hem fet un esmorzar també, hem oferit un esmorzar diferent, i la veritat que la gent està molt contenta del que hem oferit, així que mira, molt contents. Sí, jo penso que està més bé així gestionar-ho, perquè ja vas organitzant diferents hores perquè la gent tampoc s'aglomeri a la mateixa hora. I molt bé, ho farem fins 11:45, perquè normalment no obrim al matí, hem fet un dia, el que t'he dit, diferent per la gent del poble, i molt bé, doncs ara ja ens queda poquet. Bé, nosaltres hem ofert una cosa molt semblant a cada any, que és en aquest cas torrada amb botifarra i cansalada. Fins a aquesta hora, més o menys, doncs, hem tingut bastanta gent, perquè a més també doncs, era la zona on normalment es feia, no? I molta gent doncs, venia buscant això, i estem bastant contents. Sí, i tant. Nosaltres cada any hem anat participant i col·laborant ja des del bar, tot i que era una activitat doncs, organitzada per ajuntaments i que sempre posàvem l'espai i els cafès i tot plegat, i aquest any doncs, hem mirat d'acostar-nos al màxim possible al que es feia, sabent que la situació doncs, és diferent.